D'amanida d'ou o de tonyina? Ja he sopat. No acabes d'arribar de treballar? Treballo en un restaurant. Mengem després de cada torn. Quin restaurant és? No el deus conèixer, queda molt lluny. Una altra cosa que tampoc sé de tu. Em sembla que vull l'entrepà de tonyina. Té. I com és que no tens mai cap dia de festa? M'agradaria veure't a la llum del dia algun cop. Faig doble torn, necessito els diners. Li diré a l'amo que t'apugi el sou. Faràs que em despatxin. Perfecte, així tindré tot per mi sola. Ho has sentit? Hola, doctor Murdoch. Hola, Sherry. Caram, què hi fas aquí? Ah, doncs estem fent un mos. Estem? Sí, jo i... Quan el gran eclipsi va submergir el món en la foscor, va esclatar una guerra civil entre els vampirs. El clan sanguinari de la fúria va lluitar contra el dels il·luminats pel domini dels no morts. Els il·luminats, desesperats, van aplegar uns quants vampirs joves i me'ls van confiar a mi. Perquè els humanitzés, perquè els ensenyés a dominar els instints i a viure entre els mortals. Vampirs a l'internat. El retrat. De totes les facultats humanes, la creativitat és una de les més sublims, perquè aporta vida al món. Per un vampir, alimentar la creativitat és especialment important. Perquè el seu impuls bàsic és robar vida i no pas donar-ne. Ets com la lluna pàl·lida i freda en la foscor total, i menyspreant-te i tot, necessito aquest teu fanal. Menyspreant-te. Defugint-te? No. Menyspreant-te funciona. Això és art? L'objectiu d'aquest exercici és crear alguna cosa. Una cançó, un quadro, un poema... Una pastarada. Ja ho veureu. Quan hagi acabat de fer aquest pastís, us asseguro que serà un pastís d'allò més especial. Se'n dirà el pastís dels coàguls de sang. C'est très cordon rouge. Pardon, c'est très subitement. Un tastet? Ei, Carl. Carl. Sí? Si treballés en un restaurant una mica lluny, quin podria ser? No ho sé. L'Skippy a Delsbrook i deixen actuar qui vol cada diumenge. Podria tocar mentre tu serveixes. I tant. La tornes a veure, oi? Malparit. Vigila amb en Murdoch, no és burro, t'enxamparà. No ho crec. Apa, doncs, som-hi. I cada cop que te'n vas... Però no te'n vagis. D'on ho has tret, això? Del collaret que vas llançar. Per què? Què vols? No. Què fa el teu Romeo? Ell es diu Drew. Ah, Drew, què més? Drew i prou. T'estàs veient amb aquest tio des de quan? I ni saps com es diu de cognom? No n'hi ha, per tant. Tal com ho veig jo,
Que no hi hagi cognom aquí va a les secretets. Tal com ho veig jo, estàs gelosa. Ja. Vas a les palpentes. M'hi jugo el que vulguis, que no saps ni el seu telèfon. Reconeixeu. No el coneixes gens. Què és això? Pintures per un pintor. No. Però em pots explicar per què? Per què he plegat? He vist els teus esbossos. Ets un autèntic artista. Però des que sóc vampir, tot ha canviat. Com? Doncs no ho sé. Potser és la falta de la llum del sol. La vida monocromàtica que portem, desproveïda de color. Necessites inspiració i prou. No. Me'n vaig. Sempre desapareixes. T'he dit mil vegades que em sabia greu. No vull que tinguis problemes amb el director si ens pesca. Queda't uns minuts més. Hi ha tantes coses que no sé de tu. Com ara? Com el teu cognom. French. Francès? Mm-hmm. Alguna cosa més? Doncs sí, true French. On vius? Amb el meu tiet. De veritat? El tiet Carl. M'encantaria conèixer. Està molt malalt. Doncs llavors què me'n dius d'un telèfon? A què ve l'interrogatori? Perdona, estic cansada del misteri. No hi ha res misteriós en el que sento. Et conec. I en canvi et conec profundament. És veritat. I tu em coneixes a mi. El dibuix que em vas fer i vas plasmar la meva ànima. El vaig fer de memòria. Tens un autèntic to. Molt aconseguit. Troba que sí? Mm-hmm. És bo. Tot el quadre sembla que... tremoli. Que tremoli? Mm-hmm. Està viu? Gràcies. Apa, ja toca presentar-lo. Esperi, no està acabat. Hi ha alguna obra d'art que ho estigui? Ha de sí. Molt bé. Quan dius que m'oblidaràs, em fas voler, em fas voler. Només hi ha cinc coses que matin un vampir: el sol, les estaques, la plata, la decapitació i la música country. No t'agrada el country? No el suporto. Oh. És fabulós. De debò? L'estil em recorda...
No me'n recordo del nom. Ja em vindrà. Qui m'ha mort la planta? No pot ser la falta de sol? Ja. Un pintor victorià. Molt i molt romàntic. El tinc a la punta de la llengua. El trobes tan bo? És extraordinari. Te'l regalo. Et pots fer col·leccionista. Doncs... així t'encarrego que em facis un altre. Això és seriós? Sí que ho és. Vull que em pintis a mi. Em sembla que no podré. Va, sisplau. Que et porti a la tela aquell a qui estimes. Què hi pot haver de més romàntic? Posaràs despullada? Només si tu pintes despullat. Què et sembla el quadre d'Andro? Una mentida. Tu ja l'has vist pintar-lo? T'ho dic jo, sí que pinta. I també treballa a l'Skippy, oi? Sí. Resposta incorrecta. I he trucat. No el coneixen. Li has trucat a la feina? Què, ets una mena de detectiu? Miro pels meus amics. Això explica que en tinguis tan pocs. No dono gaire res, però sí bons consells. Estalvia-te'ls. Ja ho veuràs. Amaga una bomba. Veig que el mestre es torna a preparar per pintar. Tenia raó. Només necessitava inspiració. I ja li has donat les gràcies a aquesta persona especial? Ja que ho preguntes, vull pintar el seu retrat. De veritat? Quan? He quedat amb la Xerri a la biblioteca d'aquí a no res. No et moguis. Estar quiet és molt més difícil del que sembla. I si fem un descans i parlem? Parla. El teu tiet, en quin carrer viu? Amb prou feines tolera tenir-me a mi a casa. No vol veure amics meus. No volia pas visitar-lo, només saber en quin carrer vivia. Abaixa'l. Quina adreça té? Drew! Què hi fa, un visqui? Som aquí, ara. No em miris, al cap baix. Ah.
Abaixa. Com va l'esquí? Bé. Tomba el cap. I vaig trucar. Em van dir que no et coneixien de res. Devies parlar amb en Mike. No sap ni com es diu ell, a vegades. De debò? No et coneixen de res. No em pots ni mirar els ulls, ai. Torna al lloc, no he acabat. Doncs jo sí. Res més. Vaig a buscar en Murdoch. No, si ho descobreix no la tornaré a veure. Necessita ajuda. No! És aquest. És el pintor que em recordaves. L'Edward Vincenti. Què és això? Un somni? Un record? No ho sé. No em barris el pas. Deixa'm entrar. Ah! No. Explica-m'ho. No. Què va passar? Digue-m'ho. No puc. Has de dir. Parla, Sherry. Sóc jo. Era jo. Ell. Qui? Qui? L'Edward Vincenti. La meva vida era la pintura i llavors em vaig convertir en vampir. I tot va ser diferent. Què va passar aquella nit? Les mans em volaven. Cada pinzellada era perfecta. Jo ja no era bo, era genial. Aquella havia de ser la meva obra mestra. Què va passar a la model? Li vaig xuclar la vida i la vaig posar a la tela. La vaig matar. I ara he fet el mateix amb la Sherry. Sherry. Drew. Drew. Has acabat el quadre? No. A la merda, el quadro. La model va morir abans o després que acabessis el quadro? Després. Mentit. T'estimo. No és cap mentida.
Sherry. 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 Deixa'm en pau. Sherry! La creativitat dona vida. Una cançó, un poema, una narració, un quadre, són en essència un retrat que desvela qui i què som. Acabo de tenir una conversa amb una de les alumnes diurnes. Sembla que té el que normalment s'anomena mals d'amor. M'has mentit. Has tornat a traspassar la línia. Has violat una norma bàsica que està pensada per protegir-nos a tots. Em sap greu. No. No n'hi ha prou amb això. No em deixes cap alternativa. Em castigarà. Com que és evident que no respons bé a l'experiment, sentint-ho... Sentint-ho moltíssim, recomanaré la teva expulsió immediata d'aquest internat. Parlaré amb els il·luminats.